rival directe, Sí, perquè al final sembla que potser es quedarà en curs per al tema de play-off. Aquí veiem un llançament de Moja que ja començava des de l'inici a la Pobla de Mafumet, que marcaria aquest gol de Roger Bruguer, ex Figueres, just abans de... És d'aquells que fan mal. Sí, ves? Sí, però a veure, jo com a unionista, si t'ha de fer un gol al rival, que te'l faci en Roger. O sigui, si algú m'ha de fer un gol, mireu quina vaselina. I aquí veiem a Moja, que s'encarregaria de igualar el partit posteriorment a aquesta Si he d'acabar empatat amb el oportunitat. partit, m'estimo més que me marqui un de casa, entre cometes, que no pas un de fora, no? No, està bona temporada, Mira el Barça que li va molestar que marqués Sandro aquí. Sí, i tant. Bona temporada, de Bruguer a la Pobla de Mafumet, tot s'ha de dir. Aquí veiem a Moja, que aconseguia l'empat al minut 31, l'1-1 en el marcador, i a partir d'aquí doncs, duel tàctic, duel de dos entrenadors, Chicho contra Martín Pose. Que els agrada jugar a futbol, que són estrategues nats, els dos. Dues propostes bastant atractives, ocasions tal com podem veure, Moja que s'anava gairebé fins a la línia de fons amb una bicicleta i que rematava amb cama esquerra. I hem vist un moment amb Pol Valentín, també un altre ex-unionista, que també està jugant. Recordem que el seu germà, en Gerard, està al Nàstic. Correcte, està en de fet la Pobla de Mafumet és el Nàstic, és el filial del Nàstic. Per qui no ho sàpiga i per qui estigui endollant la televisió en aquests moments i no conegui aquesta dada. Aquí veiem més ocasions, al final va ser un partit, doncs, bé, Un toma i daca. un toma i daca, bé, atractiu. Al final els gols van arribar bastant d'hora, tot s'ha de dir. Empat a un, pensa que passava la mitja hora de partit ja el teníem i a partir d'aquí, doncs, els dos